Hola, amigues y amics de Compromís, benvinguts i benvinguts al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament. Diumenge 25 de novembre celebrem el dia per l'erradicació de la violència contra les dones. Les estadístiques, les dades a la Unió Europea són terribles. Segons l'estudi de l'Agència Europea de Drets Fonamentals, una de cada tres dones europees ha patit algun tipus de violència i una de cada quatre algun tipus de violència sexual. Una situació insostenible i intolerable. Nosaltres continuem demanant a la Comissió Europea una directiva europea claríssima per erradicar la violència masclista. Ni la Comissió Europea ni els governs dels Estats membres sempre a donar-se de la gravetat de la situació. Continuarem lluitant per això i demanant una societat que se lliure del patriarcat, que se lliure de l'opressió que hi ha contra les dones i que respecte la igualtat i la justícia social. I per una altra banda, esta setmana s'han publicat les dades d'Eurostat, de l'Agència d'Estadística Europea, relatives a la pobresa. I la situació és realment terrible. Podem donar l'enhorabona a portuguesos i grecs, dos països governats per coalicions d'esquerres que han vist millorar els seus índexs de pobresa. La població en situació d'exclusió social, en situació de risc de pobresa, és menor a la que era fa uns anys, abans d'aquests nous governs entraren. En canvi, qui empitjora i qui se situa a la cua de la situació europea, qui és, en efecte, Espanya. Amb el govern de Mariano Rajoy, Espanya és en aquests moments el segon país amb major risc de pobresa, després de Romania, de tota la Unió Europea. El 22,3% de la població de l'estat espanyol té risc de pobresa, d'exclusió social. Això vol dir que per molt que el senyor Rajoy i el senyor de Guindos ens diguin que millora l'economia, la realitat és que la situació de les persones, que és el que ens interessa a Compromís, no millora. La seva riquesa no és benestar, perquè perquè la riquesa siga benestar necessitem un govern decent i un govern que treballi per la redistribució i la justícia social. I això ara no ho tenim. De nou, l'estat espanyol marcant rècords a Europa.